si aquest tema, un tema tan important i tan complex com aquest, s'està portant a una comissió de seguretat i a una comissió extraordinària, això obeix fonamentalment a raons electoralistes i a una perspectiva, diria jo, força cínica i demagògica per part de, de Convergència i Unió. Senyor Forn, vostè sap que aquest és un fenomen que vostès no van poder resoldre en quatre anys no? i que ara el que volen fer, bàsicament, és intentar tractar-lo des d'una perspectiva policial, des d'una perspectiva d'ordre públic, que per nosaltres és una perspectiva inadmissible, eh, és una perspectiva que és la més ineficient de totes les alternatives, la més ineficaç, la que s'ha provat la més ineficaç, que és la que no vol la mateixa Guàrdia Urbana, que no vol una perspectiva policial fonamentalment d'aquest problema, que demostra un desconeixement molt profund de la realitat del mantés i que reflecteix, perquè això escoltant-lo a vostè i sobretot a la senyora Esteller, una perspectiva clarament classista i clarament racista d'aquest fenomen que el govern no acceptarà ni comparteix. Això venint de partits conservadors, de partit de la dreta, no ens sorprèn, ens sorprèn molt més que partits com Esquerra Republicana i el Partit Socialista s'hagin afegit aquesta proposició en aquestes, en aquestes condicions. Vull deixar clar que no és la perspectiva del govern. El govern considera i entén que aquí, en, en l'arrel d'aquest problema, hi ha una situació d'un col·lectiu que està exposat a una molt alta vulnerabilitat social i jurídica, a una situació d'exclusió social i jurídica, i que per entomar aquest fenomen s'ha doncs, d'implicar a tots els treballadors municipals, els que ho fan des del punt de vista social, els que ho fan des del punt de vista de la, de la seguretat i els que ho fan des del punt de vista eh, territorial. Per tant, eh, s'ha dit aquí, no és un tema que es pugui acabar de la nit al dia i que requereix estratègies bueno, de, de mig i de, i de llarg termini aquestes estratègies no passen per obsessionar-se amb el Codi Penal, crec jo. Les ordenances municipals són moltes, no només hi ha aquestes ordenances del civisme, també hi ha ordenances municipals que ens obliguen a respectar els drets humans a la ciutat, hi ha ordenances municipals que ens obliguen a donar solucions socials pels col·lectius més vulnerables, això vol dir complir la legalitat també. Però sembla ser que de vegades vostès s'obliden del que és la legalitat. I senyor Font, si volem ser patriotes i protegir el comerç de proximitat, potser el que convindria és començar a plantejar regles més fermes amb les grans superfícies, regles més fermes pel que fa a qui són els autèntics abassors fiscals a la ciutat, que és el que Convergència i Unió no ha fet i, per tant, aquest patriotisme a destemp i fer-ho servir contra els més vulnerables ens sembla que és una actitud purament de, de demagògia. No? Per tant, i abans de donar-li la paraula al comissionat de seguretat, que vull que s'expliqui aquí, nosaltres, finalment, quan hem escoltat aquí propostes, no? estratègies d'inclusió, cooperatives de treball, reunions amb Manteix, reunions amb el Petit Comerç, és el que el govern ja estat fent. O us penseu que el govern no ha fet cap d'aquestes reunions. És el que portem fent, no? s'ha reconegut des del Partit Socialista que hem tingut reunions amb els partits de l'oposició, no? hi ha una estratègia d'inclusió per a les persones no? que exerceixen la venda ambulant a Barcelona, que es presentarà quan? Es presentarà en una comissió ordinària, no? que és la que tindrem el 21 i el 22, per poder discutir aquest tema de manera serena i amb tota la complexitat que es mereix.